Maleta didàctica Coneixem el Braille. La SIC, Associació Catalana per a la Integració de les Persones Cegues, va dissenyar un material físic i virtual per tal de difondre el sistema Braille. Bueno, veus, això és un llibre que té textures, veus, toques? Tenim a la vostra disposició la maleta didàctica Coneixem el Braille. Al nostre web, www.webasic.cat, trobareu molta informació sobre el Braille, els seus usos i recursos per aprendre a llegir-lo, així com propostes d'activitats didàctiques que van crear psicopedagogues i mestres de l'associació. També ens podeu demanar la maleta física, on hi trobareu els materials que veieu a les imatges, pautes i punxons per escriure en Braille, una mostra de productes etiquetats en Braille, contes, mapes, jocs, etc. Si us interessa per fer una sessió a l'escola, a l'esplai, al vostre centre cívic o allà on us sembli adient, ens la podeu demanar a través del formulari del web de l'associació www.webasic.cat o al correu asic@webasic.cat.